Bueno, és un gran honor tenir el Sergi aquí, perquè si només parléssim de l'economia del bé comú és voy a hablar de mi libro, i no, necessitem l'agenda rural de Catalunya. Era el marc i són aquelles llavors que porteu molta gent posant des de fa molts anys i necessitem escoltar tota aquesta feina que heu fet. Bueno, intentaré estar a l'alçada. Gràcies. De fet, jo acabo de ser nomenat president d'ARCA, que és l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya, però, és a dir, em toca a mi tenir l'honor de poder presentar tota la feina que s'ha fet de l'Agenda Rural de Catalunya, però com veureu és tot un procés que ja fa temps que està en marxa i on ha participat moltíssima gent, fins i tot persones que són aquí en aquesta sala. I més que, és a dir, a banda de... Perdoneu, reunió de la delegació de govern a Tarragona, no, és a les jornades del bé comú, a l'Espluga de Francolí. He intentat, o faré, el que és un recorregut per tot el procés de gestació, de creació de l'Agenda Rural de Catalunya, però també intentant veure quina és la connexió també que hi ha amb els valors de l'economia del bé comú, que veureu també, com deia la Pilar, que hi ha tota una... És a dir, com quadra tot i com al final anem a buscar els mateixos objectius, però en aquest cas és una perspectiva eminentment rural. A veure... D'acord. Mira, l'Agenda Rural de Catalunya no deixa de ser la intenció clara i al final la materialització de ruralitzar totes les polítiques que es duen a terme a nivell de país. I com qualsevol desenvolupament normatiu, jurídic, qualsevol acció ha de preveure l'impacte que pot tenir això als entorns rurals, és a dir, fugir del que és la visió totalment urbanocèntrica i aplicar també la mirada i els controls, els sistemes de garantia de l'impacte en els àmbits rurals, el que es coneix com a rural proofing. Aquest procés ha estat, s'impulsa, o els impulsors són, entre d'altres, aquests que veiem aquí, és a dir, una participació del que és el govern de Catalunya, Generalitat directament, però també les associacions i entitats municipalistes del país, el que és ARCA, l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis, l'Associació de Micropobles de Catalunya. Aquesta seria la fundació del que és la Comissió Interdepartamental sobre Despoblament Rural, que és aquesta comissió on hi participen tots els departaments de la Generalitat de Catalunya, cadascú per aplicar el seu punt de vista des de la seva àrea de treball i intentar trobar les polítiques de concertació i de cooperació entre elles. Sabem que la Generalitat, els departaments de vegades són molt estancs, cadascú treballa en la seva àrea, no hi ha interconnexió entre ells, doncs en el cas de l'agenda rural s'imposa o es treballa des d'aquest punt de vista més transversal. En el marc de la redacció i preparació de l'impuls, el que s'ha fet és treballar des de diversos àmbits. Des d'un punt de vista més polític hi ha aquesta comissió interdepartamental sobre despoblament rural que us comentaven. Després es crea el que és la comissió redactora, és a dir, aquella que redacta, que prepara el que serà l'agenda rural, on hi participen ARCA, l'Associació Catalana de Municipis, Micropobles i el CATS, i també hi ha una comissió motora, que són els que impulsen realment, els que serveixen i fan de motor per impulsar la concreció de l'agenda. En aquest cas estan formats aquesta comissió pels agents socials i econòmics. Després veurem qui forma part i veureu com aquí hi ha i ja té i es materialitza aquesta participació público-privada, és a dir, d'agents públics i privats per a l'assoliment dels objectius. A banda, i això és un element també molt innovador i que ens fa a nivell de Catalunya ser un referent a la redacció d'aquesta agenda rural,
que és la participació dels GALs, dels grups d'acció local, dels grups líder del territori, que són els que estan aterrant els fons i les polítiques i accions de desenvolupament en àmbit rural directament al territori, doncs com tenen i estan totalment implicades en l'impuls d'aquesta agenda. I al final tot això acaba desembocant en els acords de govern d'acceptació i aplicació de l'agenda rural o com, per exemple, un exemple recent que es va donar a conèixer ahir amb la redacció i publicació dels estatuts dels petits municipis de Catalunya, que el que preveuen és precisament l'agilització i flexibilització de les polítiques del país per als municipis més petits en població, perquè de vegades tenim aquest doble concepte, és a dir, ser un poble petit no vol dir, és a dir, tenim l'àmbit de l'extensió, tenim pobles que són molt grans però que tenen molt poca població, hem de fer aquesta doble lectura. Com comentàvem també a la xerrada anterior, l'agenda rural el que acaba també és convergint amb l'agenda 2030 i també amb aquests valors que comentàvem de l'economia del bé comú, la dignitat humana, la solidaritat i la justícia, la sostenibilitat mediambiental i la transparència i la participació. No em fa cas. Ara, ja ho tenim. Vinga, com us comentava, en aquest sentit, tot el que és aquesta feina que s'està fent des del territori acaba sent també un referent europeu, precisament, i a nivell estatal, però més que res europeu. És a dir, com ruralitzem les polítiques i com fem participar de manera directa els agents implicats en aquest pacte rural. De fet, la Unió Europea ja parla des de fa un temps d'aquest Rural Pact, d'aquest pacte rural, que és al final el que s'està demanant és el poder treballar cap a una agenda rural europea que estigui totalment integrada. I a més amb això que diuen a Europa, amb el long term vision, és a dir, amb una visió a llarg termini en el desplegament d'aquestes polítiques de ruralització, amb la data marcada del 2040. I al costat també aquest referent estatal tenim el president de la Red Europea de Desarrollo Rural, que és la xarxa de les xarxes regionals d'Espanya, de l'estat espanyol, demanant també que a Espanya es pugui desenvolupar una agenda rural a nivell estatal. De fet, com us deia, a Catalunya som un dels referents europeus. De fet, fa 2 dies vam estar a Brussel·les participant del Congrés Europeu de la xarxa líder i vam tenir també l'oportunitat de poder presentar davant tots els estats membres el desenvolupament de l'agenda rural. Per què? Perquè som l'única regió de tota Europa que està desenvolupant aquest tipus de política. Som l'única regió europea que està desenvolupant un pacte rural. I com us deia, ja hem participat a nivell europeu a diverses xerrades i jornades sobre pacte rural per explicar la nostra experiència. I al final la conclusió és aquesta, que hem de treballar per al rural proofing, per l'establiment d'aquests mecanismes de garantia que us deia a l'inici, que assegurin que qualsevol desplegament normatiu, qualsevol desplegament legal que es pugui fer al país determini i pugui preveure quin és l'impacte directe que tindrà en el món rural. Si tenim en compte que l'àmbit rural del país representa el 70% del territori, doncs sabem que qualsevol llei que es pugui desplegar des de Barcelona no pot deixar de banda ni ignorar l'impacte que podrà tenir en aquest 70%, encara que després a nivell de població només puguem arribar a representar el 3% de la població total de Catalunya.
Sí, això m'ho deixava, no? A nivell del que és el Rural Pact, no? Aquesta visió a llarg termini, doncs el que busca és amplificar les veus de les zones rurals i situar-les en un lloc destacat de l'agenda política, estructurar i permetre la creació de xarxes i la col·laboració i l'aprenentatge mutu entre els diferents agents, no? Aquí una convergència total amb els conceptes i valors de l'economia del bé comú, i per altra banda incentivar i supervisar els compromisos voluntaris per actuar en pro de la visió rural del país. No m'estendré gaire més. Aquí a nivell dels participants de la comissió motora, com us comentava, fins a 35 agents de diverses procedències i amb diversos objectius que han acabat treballant de manera conjunta pel desplegament de l'agenda. En aquest sentit també som un model a nivell europeu. I l'agenda s'ha anat desplegant amb tot aquest procés, amb un procés de participació on tothom hi va poder dir la seva a través dels canals de participació digitals, però també amb l'organització de sessions presencials a nivell de territori. Aquí algunes de les dades dels resultats del procés de participació. I en aquest procés es van establir 7 reptes que marquen o que conformen l'estructura de l'agenda. El repte 1, persones, benestar i repte demogràfic, transició ecològica, territori connectat, sistema agroalimentari, sistema forestal, innovació, dinamització econòmica i social, i per últim el 7è repte, que és el model de la governança. Com veieu, dins d'aquests reptes ja es poden intuir també o es poden veure quins són els 5 valors també de l'economia del bé comú. Avui de manera molt breu, però per anar al gra, em volia... Aquí ho tenim. Em volia centrar bàsicament en 2 reptes, que són el 6 i el 7, el repte de l'economia i el repte de la governança, perquè és on creiem que tenim o que podem incidir directament en el desplegament del model d'economia del bé comú en el món rural de Catalunya. A banda, doncs això, veieu, treballar pel benestar i repte demogràfic, la transició ecològica, si tenim en compte que sense medi ambient, sense el criteri ambiental, no podem desplegar polítiques socials i econòmiques, és a dir, si ens falla la base ja ens podem deixar de tonteries. Normalment el model de sostenibilitat es planteja com la convergència d'economia, societat i medi ambient. Nosaltres creiem que sense la base ambiental no hi ha res a fer. I com us comentava, el repte número 6, garantir serveis econòmics essencials, nous filons d'ocupació, generar oportunitats i innovació en l'economia rural. Aquí és on es pot treballar per garantir la dinamització i diversificació de l'economia rural, implementant i generant espais i eines innovadores al servei de les empreses i també, per què no, al servei de les entitats i administracions locals. Com ho podem fer? Doncs desplegant mercat de treball, emprenedoria i també desplegant i inculcant el que són els valors de l'economia social i solidària, i rescatant també el que podien ser antics i vells models de relació econòmica que fa no tant de temps estaven totalment establerts, els models de cooperació, de treball veïnal, el model de jornal, de treballs comunitaris i cooperació a nivell de poble, que a poc han anat desapareixent. Doncs per què no poder anar cap a aquesta línia o recuperar aquests models. I per últim també el model de governança, de com poder descentralitzar i democratitzar la participació i la presa de decisions en els entorns rurals. També tenim moltes experiències del que són consells oberts en pobles petits, el que és la participació directa del ciutadà, del veí, la veïna a la presa de decisions en espais oberts com podia ser la plaça del poble o sota l'arbre centenari de l'ermita de no sé on, poder recuperar precisament tot això per tal d'enfortir la governança i la planificació estratègica des dels municipis. Al final, quan diem des dels municipis, en pobles petits, en entorns rurals, estem parlant directament
dels veïns i de les veïnes, de les persones. No? És a dir, tenim la capacitat i tenim la sort de poder prendre decisions que incideixen directament en la qualitat de vida i en el que fan les persones. No? Doncs enfortir precisament aquests espais de governança i, per altra banda, continuar enfortint també des de l'àmbit rural el que és la participació público-privada. No? És a dir, la participació i presa de decisions directes de les empreses, de les entitats i associacions, de la societat civil al final en el desplegament dels models de governança en municipis petits. Tot això ha d'anar acompanyat, com us deia, d'aquesta adaptació de la legislació al que diuen en anglès i a Europa el rural proofing, que aquí a Catalunya ja s'està desplegant també. De les 892 accions que contempla l'Agenda Rural de Catalunya, 136 fan referència a temes legislatius, normatius o directament fiscals, és a dir, un 15% del total de les accions. És a dir, establir aquests mecanismes de garantia i de control per tenir clar que l'impacte que tindran el desplegament normatiu al país no tindrà un efecte negatiu en el territori rural, sinó que el té en compte i per què no també crear què podríem dir, espais d'exclusivitat o fins i tot excepcionals que impactin directament i de manera positiva en els àmbits rurals. Doncs no m'estenc més, vaja, que més o menys pel que és el concepte i l'essència de l'agenda rural aniríem cap aquí. Ara s'està desplegant el que és s'està treballant en la comissió interdepartamental i el que veurem també en els propers dies, ja de cara a principis de l'any que ve també, és la creació de l'oficina tècnica de l'agenda rural que recaurà en ARCA per començar a fer el desplegament ja i l'aterrament de tots aquests conceptes ja en el territori i en la materialització de l'Agenda Rural de Catalunya. Aquí teniu més informació, podeu també visitar la pàgina web i si no, també des d'ARCA estem a la vostra disposició per explicar-vos i fer-vos arribar més informació. Moltes gràcies.